Sí, res, va ser molt breu, només volia explicar quin és el posicionament de Compromís al respecte. Primer que tot, vull dir, encara que crec que moltes de les persones que esteu escoltant ho sabeu, però encara així crec que s'ha de dir, Compromís defensem tot allò que suposa encaminar-nos a una mobilitat sostenible, a la reducció del trànsit, al que siga peatonalització de centre històric i descongestió de la ciutat. Tot això entra dins dels nostres principis, és en el que creguem i lluitem per això. Ara bé, aquesta qüestió concreta del carrer Blasco Ibáñez considerem que és una qüestió que desperta divergència d'opinions. En aquest mateix ple, en el públic que n'hi ha avui, està segurament molt dividida l'opinió. N'hi ha representades tant una part com l'altra part. I precisament perquè estem d'acord en que governem per a tot el municipi, considerem que això ha de ser un procés de decisió conjunta, que la decisió conjunta ha de ser entre ciutadania i personal tècnic i que nosaltres ni som experts en tràfic ni volem ser-ho. Per tant, confiem en que se pot fer un altre procés, un procés en què s'arribi a un consens dins d'unes opcions que se puguen donar tècniques que la ciutadania pugui triar. I quan dic ciutadania, evidentment, i tal com ha dit Sònia Casaus, em referisc a totes les parts implicades i no només a una part. I ja ha acabat, però només per a que la gent ho sàpiga, un pla general ho fa un estudi d'arquitectura i arquitectes, no ho fan enginyers.